10.000 a Brussel·les per l'autodeterminació és un projecte que es va iniciar fa temps. Aquesta iniciativa va néixer d'un bloc on es formulava la següent pregunta. Què passaria si 10.000 catalans anessin a Brussel·les? El 7 de març de 2009 es vol intentar que 10.000 catalans i catalanes vagin a Brussel·les per un únic objectiu, demanar la independència de Catalunya, amb el crit de «Volem l'estat propi». La presentació oficial a Cardedeu dels 10.000 a Brussel·les es va celebrar a la sala de les columnes el passat divendres. 10.000 a Brussel·les per l'autodeterminació és una iniciativa nascuda de la causalitat, tal com es va deixar clar a la presentació, igual que també es va dir que no estan units a cap grup polític, sinó que és del poble. El bloc gran del sobiranisme, que és d'on va sortir la iniciativa, amb un article de l'Enric Canela, es deia Perplex Jo, i argumentava què passaria en ficció si 10.000 catalans decidissin anar a Brussel·les a demanar el dret a l'autodeterminació. Vam començar a rebre missatges, múltiples missatges, la veritat, dient que per què no ho fèiem, per què no convertíem la ficció en realitat. Ens va sorprendre molt el resultat i tot seguit doncs, l'Agustí Esparducer, que enguany és membre també del Consell 10.000, va fer una causa a Facebook, a internet. El resultat van ser milers d'adherits, milers i milers d'adherits. Això ens va animar, vam crear un consell i vam tirar pel dret. Vam començar a fer delegacions territorials arreu i en aquests moments podem dir que tenim delegacions territorials a mig món. A la presentació es va explicar què és el que es vol aconseguir amb el viatge i els mitjans de transport que es podien agafar per anar-hi. Després de la xerrada es va fer un torn de preguntes molt diverses. Es preguntava des de les pancartes que s'haurien de portar, fins què passaria després. Doncs nosaltres vam començar a sentir a partir del Blai tota aquesta moguda i vam veure-ho pel Facebook i ens vam animar un darrere l'altre. Ha durat 2 dies el procés, però tots hem anat agafant bitllets ràpids i entre tots doncs, anem a Brussel·les. Més que res perquè ens feia gràcia de veure una cosa que podia ser històrica i a tothom li dolia una miqueta gastar-se els diners, però al final, bueno, de què serveixen els diners si no tens un país lliure? El viatge serà el 7 de març i per més informació podeu anar a la pàgina web www.10.000.cat.